Bon dia, avui parlarem dels sintagmes. Us explicaré què és un sintagma i quins tipus de sintagmes hi ha. Primerament, explicaré què és un sintagma. Un sintagma és un grup de paraules, o en ocasions, una paraula, amb una funció determinada. La paraula més important rep el nom de nucli. Així tenim tots els tipus de sintagma que hi ha. El sintagma nominal té un substantiu com a nucli. Recordeu que un substantiu és un mot que anomena éssers, objectes, llocs, sentiments, idees, etc. Així us en deixo uns quants exemples. El nucli, és a dir, el substantiu, pot anar acompanyat de determinants i complements. El determinant és la paraula que va davant del substantiu i determina concreta el seu significat. Per exemple, aquella taula. I el complement és una paraula o grup de paraules que aporten més significat sobre el substantiu. Per exemple, un xic bonic, un home de petrer, una dona intel·ligent, etc. Bé, continuem amb el sintagma verbal. Tots aquests sintagmes tenen un verb com a nucli. Recordeu que un verb és un mot que expressa accions, estats o processos situats en un temps determinat. Així us deixo exemples de verbs i de sintagmes verbals. Els sintagmes verbals són molt fàcils d'identificar. Ara continuem amb els sintagmes adjectivals, que òbviament tenen un adjectiu com a nucli. Els adjectius són paraules que descriuen qualitats, estats o qualsevol característica del substantiu que acompanyen. Així us deixo exemples d'adjectius i un exemple de sintagma adjectival. Els sintagmes adverbials tenen com a nucli un adverbi, que és una paraula que aporta informació sobre lloc, temps, manera o quantitat o que expressa afirmació, negació o dubte. Així us deixo uns exemples d'adverbis en el mateix ordre que he indicat dalt. Com a exemple de sintagma adverbial, així tenim massa prompte, en el qual prompte és el nucli, ja que és la paraula més important. Per acabar, tenim els sintagmes preposicionals. Aquests són qualsevol grup de paraules que comencen per una preposició. Recordeu que una preposició és una paraula sense gènere ni nombre que uneix una paraula o un mot amb un complement. Tenim preposicions àtones i tòniques. Les tòniques, al seu torn, es divideixen en simples i compostes. Us deixo totes les preposicions així. Teniu en compte que tots, absolutament tots els sintagmes que comencen per preposicions són sintagmes preposicionals. A més, teniu també en compte que els sintagmes nominals poden tindre adjectius, però el sintagma és nominal, amb un sintagma adjectival dins, però el sintagma principal és nominal. Per últim, cal indicar que sempre que veieu un verb, marqueu el sintagma principal com a verbal. No hi ha dubte. Això és tot. Espero que ja sapigueu què és un sintagma i també espero que feu un bon examen. Adeu!